Any 1859. Noyers, regió de Borgonya, França. Eren 3:15 de la nit quan me'n vaig anar a dormir perquè em trobava molt cansat. Molt cansat. A les 2:20 vaig deixar de respirar i al matí següent em vaig despertar mort. Sobre la tauleta de nit hi ha un llibre, Moll Flanders és el títol, de Daniel Defoe. És el famós autor també de la coneguda novel·la Robinson Crusoe. Estic llegint Moll Flanders per primera vegada, però, vaja, malauradament m'he quedat sense saber com acaba. També hi tinc el got d'aigua que està buit. Segurament me'l vaig veure abans de passar a formar part de res. Ara em trobo immers en un estrany viatge introspectiu. Ara mateix hi ha un grup d'homes voltant per tota la casa, per la meva cambra també. Just al meu costat comencen a desplegar una llarga bossa negra de plàstic. Es mou bastant i fa un fort soroll degut a les ràfegues d'aire que entren de la finestra que està oberta de bat a bat. Però si la vaig deixar tancada la nit anterior i a casa no hi havia ningú més, bé, tret de la meva dona, i qui em va aportar el got d'aigua abans d'anar-me'n a dormir? Que estrany. Per què em va portar ahir un got d'aigua quan mai ho havia fet? D'aquells homes que hi ha a la cambra, n'hi ha un que no em treu els ulls de sobre. Tots porten barret i una gabardina de tallatge anglès d'un color marró fosc, la típica indumentària simplificada dels homes de certa posició i professió. Puc escoltar tot el que diuen. Jo crido amb totes les meves forces, però ningú em sent. La meva dona entra a l'habitació, veu el meu cos estàtic i amb total indiferència es mira les ungles que llueix de color vermell. També porta aquell vestit blanc. Feia que no se'l posava, deu fer cosa de 30 anys. Va ben pentinada, això sí, però els llavis mal pintats, com sempre. De fet, aquesta dona es va casar amb mi per interès. Els seus pares van fer mans i mànigues per aconseguir casar-la amb mi. Sobretot en veure la mansió on viuria i, és clar, no li faltaria de res. La mansió familiar d'estil gòtic està situada a les afores del preciós poble medieval de Noyers, on jo vaig néixer. Un cop casats, ella va poder fugir de l'accelerat ritme de París i dels seus caòtics, estrets i pudents carrers. Eren anys on l'estat de l'economia francesa fregava la ruïna. Ja feia 5 anys i mig que la meva dona i jo dormíem en habitacions separades. Ella mai em va estimar. Fins i tot diria que li feia fàstic. En canvi, jo sí que la vaig estimar a ella, almenys els primers anys.
Després em va deixar de respectar, i jo també a ella. No vam tenir fills, només gossos i gats per tota la casa, això sí. I una tortuga de grans dimensions que vivia a l'estany del jardí de l'entrada. El meu cos segueix immòbil i em sento extremadament observat. No puc moure cap extremitat. No sé. Dels meus llavis penja un fil de color blanc com espumós i ressec. Un dels homes se'l mira amb atenció, agafa un pot d'assaig i n'extreu una mostra. No veig cap mostra de dolor o commoció al rostre de la meva dona, ni mitja llàgrima. Res. M'ignora completament. De sobte es dirigeix directe cap a l'armari i abans no posi les mans als tiradors de les portes del vell armari, un dels homes que sembla que és el que mana, mirant-la amb cara de sospita, allarga ràpidament el braç, tancant-li el pas. «Excusez-moi, Madame Bertrand», li diu. «No toqui res. Ja m'encarrego jo d'obrir les portes». Dins l'armari hi ha una carpeta de pell amb un paper enganxat on hi posa escrit amb tinta negra «Testament». El suposat inspector li dona la carpeta després d'haver inspeccionat tot l'interior de l'armari. Ella, tota molesta, agafa la carpeta quasi bé arrencant-la de les mans de l'inspector. Quan la té oberta... «Oh! És buida!», diu amb un crit. «Ni rastre del testament». D'aquells ulls de gel li cau una llàgrima, ara sí. I les faccions del seu rostre canvien completament. L'inspector em mira a mi, la mira a ella i li diu: «Ho sento molt, senyora. Aquí no hi ha res».